Al Departament de Salut de Castelló tenim una atenció primària a prop de tu. Jo primària som els sanitaris que tenen la població més proper, entonces pues fem un poquet de tot, vale? És l'atenció a demanda quan necessiten pues un tractament determinat, atenció programada, on intentem pues, previndre un poc malalties, donar-los un poquet d'explicació sobre temes d'alimentació, d'exercici, de manteniment personal i un poquet també, pues, com sobretot en la zona rural tenim gent més major, pues, a vegades pues, és que tinc anar a l'especialista i no sé quin dia tens que anar. Tu m'ho pots mirar, fill? I com quasi que som els seus fills, pues ells també són un poquet dels nostres pares, vale? I anem ahí, és una relació un poc entre professional i personal que bueno, pues és un poc curiós, no? I bueno, pues tenim això, és quasi com si foren els nostres familiars directes. En aquest dia de l'atenció primària fiquem en valor el treball i el compromís dels equips que fan possible l'assistència als centres de salut del Departament de Castelló. Cobrim 38 municipis gràcies a una xarxa de 59 centres de salut i consultoris. Amb el nostre treball diari, tenim cura de la salut de quasi 300.000 persones. Estem a les consultes del teu centre de salut, amb atencions presencials, telefòniques i domiciliàries. Ja és la porta d'entrar a la sanitat per part dels pacients. És utòpic el que acabo de dir, però no és la realitat. I a nivell nostre pues, passa pràcticament tota la patologia que se genera en la comarca. Després pues, ja cada un pues, valorarem i anirà a l'especialitat que correspongui, si és imprescindible o urgent, si cal, però bueno, realment en l'atenció primària pensem que el 90% de les demandes se solucionen al nostre nivell. La idea és que n'hi ha que plantejar a nivell de pressupostos i a nivell de personal i a nivell d'apoyar a l'atenció primària. Centre de Salut de Vall d'Alba, bon dia. Digue'm el número de CIP. Fem salut escolar a 6 centres docents i ens fem càrrec dels punts de vacunació massiva i de les determinacions de Covid. La nostra activitat també inclou la promoció i prevenció de la salut, la docència de futurs professionals i l'atenció comunitària amb l'objectiu de promoure una vida saludable. Som personal mèdic, pediàtric, d'infermeria, treball social, comares, fisioterapeutes, tècnics de radiodiagnòstic, personal administratiu, de seguretat i de neteja. Gràcies per valorar el nostre treball, per fer un ús adequat dels recursos i aconseguir així un sistema més robust i accessible. Bon dia, Julià. Bon dia. Hem vingut a fer-te la revisioneta, d'acord? ¿Vale? Vale. Pues ara te mirarem l'atenció i això a veure com estàs, d'acord? ¿Vale? Vale, la baixeta, eh? Ens trobaràs a prop de tu, perquè som atenció primària. Però te trobes bé? En aquest dia de l'atenció primària donem l'enhorabona als equips assistencials per fer una salut a prop, per fer salut Castelló.